La policia local, en coordinació amb la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Caldes de Montbui i 7 cossos municipals més del Vallès, de pobles de la Rodalia, han reactivat els dispositius especials del canvi d'hora. Es tracta de controls preventius aleatoris als carrers un dia a la setmana per evitar robatoris amb força en habitatges amb la implantació de l'horari d'hivern. Aquest és el tercer any que es posa en marxa. El Pla Vicus, també conegut com a Oikos, va començar a finals d'octubre i acabarà al març. Quan es fa fosc més d'hora, doncs tenim més incidències en el de robatoris. Llavors el que fem és prevenció i sobretot també fer aquestes accions que fan que, si més no, hi hagi menys temptatives. L'any passat, i segons dades de la policia local, els robatoris en força en habitatges de Santa Eulàlia van caure un 68% respecte al 2022. Se'n van produir 8, 17 menys que els 25 del 2022. Amb les dades dels 8 municipis del Pla Vicus, el descens va ser del 50%. De 216 es van passar a 104, unes xifres que han fet tornar a posar en marxa els controls del canvi d'hora. Es van reunir a tots els CAPs i van decidir de tornar a fer-ho. Bueno, Mossos també ens van aconsellar de fer-ho, continuar, perquè les estadístiques estan allà i han tingut èxit. El dispositiu Vicus torna a comptar amb eines com l'helicòpter i la unitat especialitzada de drons als Mossos d'Esquadra, que va ser pionera fa 2 anys. L'any passat es van realitzar 5.000 hores de patrullatge exclusiu i més de 1.700 controls policials als 8 municipis.